Molt bé, doncs continuem amb la tercera i última part d'aquest primer dia del Seminari d'Arqueologia Experimental sobre eines de caça i de violència a la prehistòria. I ara aquesta tarda tindrem dues xerrades i una presentació de la revista Arqueodebats. Llavors començaríem amb la primera xerrada, que és de la doctora Susana Romero Brugués, que és tècnica de laboratori d'arqueobotànica de l'IPES. És doctora per la UAB des del 2022 i és especialista en corderia i cordilleria a la prehistòria. El títol de la seva xerrada és Processos d'obtenció i elaboració de cordes d'arc durant la prehistòria. Penso que és molt interessant tenir aquest punt de vista, especialment ens centrem molt en els arcs, en les fletxes, i sovint aquesta part queda obviada i penso que és molt interessant que hi podem aprofundir. Doncs bé, la Sula tenim, la Susana, perdó, la doctora Susana Romero, la tenim aquí connectada amb nosaltres, però per problemes familiars té el nen amb febre i llavors ens ha passat un vídeo de la presentació. Jo posaré el vídeo de la seva presentació. Finalment, quan acabem la presentació, la Su està aquí, la Susana està aquí, per tant, qualsevol pregunta li podem adreçar i ens la contestarà segur. Per tant, Susana, Su, si vols dir alguna cosa o ja comencem amb el vídeo. Vale? El que has dit, Uri, moltes gràcies per convidar-me i això, com que tinc el nen amb febre, he gravat la presentació i ja dic el que vull dir allà. O sigui que Molt espero bé. que la gaudiu. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Tots ho entenem, Su. Moltes gràcies per l'esforç. Doncs procedeixo a compartir pantalla i posarem el vídeo de la Sol. Bona tarda a tothom i primer de tot m'agradaria agrair el fet de poder participar en el present seminari. La xerrada que ve a continuació porta per nom processos d'obtenció i d'elaboració de corda d'arc a la prehistòria i intentarem de forma breu apropar-nos a quina seria la tecnologia de producció, quines serien les evidències que coneixem tant de forma directa com indirecta i quins són els estudis que podem utilitzar per apropar-nos a aquest tipus d'evidència. S'ha de dir que no hi ha dubte que la producció de corda i el seu ús era una de les activitats segurament més comunes durant la prehistòria. Era un dels components bàsics i és un d'aquests components bàsics en moltes cultures perquè dona recursos tant a refugi com al transport, com a la roba. Malauradament, tot i que les proves que en tenim, tant de forma directa com indirecta, són molt escasses, degut a la seva baixa preservació en el registre prehistòric europeu, podem afirmar que l'arc i les fletxes han sigut eines fonamentals per la supervivència de la humanitat. L'equip de tir amb arc, en el seu conjunt, ens permetria doncs, convertir-nos primer en caçadors. Més endavant seria una eina adaptada a un instrument de guerra. I en aquest sentit, la tecnologia de corda hauria arribat a un complex i altíssim nivell tecnològic i segurament existiria una producció molt estandarditzada i diferenciada de corda segons els seus usos per aconseguir primer doncs, resistències diferents, flexibilitats o diferent tracció. A part de la pròpia corda d'arc, també puntes de projectil, astes de fletxa, l'arc en si, el carcaix, carcaixos per emmagatzemar les fletxes o les fundes per protegir els arcs del temps, són també objectes que ens informen de com operaria tot l'equip de tir amb arc. És possible doncs, que descobrim l'ús de cordes d'arc a la prehistòria no només a través d'eines relacionades amb la seva confecció i el seu ús, sinó també, per exemple, amb la troballa d'ossos, de preses, d'animals, que presentin unes marques antròpiques violentes que només poden ser provocades per projectils disparats a una velocitat equiparable a la que s'aconsegueix amb tir amb arc. No obstant, malauradament, l'estudi d'aquests PIM és complicat per la seva absència en pràcticament tota l'arqueofauna del Paleolític. Si ho comparem amb altres marques antròpiques generades com el descarnament o com la percussió, però són estudis molt importants per entendre tàctiques de caça, comportament dels grups humans, com s'adaptaven als nous entorns, com eren les migracions o canvis climàtics. Per altra banda, també són molt interessants les representacions humanes amb possibles escenes de caça d'animals en tot l'arc prehistòric.
podem anomenar entre elles doncs, escenes de caça en l'art rupestre llevantí, on hi apareixen arcs amb les cordes i són l'element més representatiu. Podem citar només en a tall d'exemple. Figures de caçadors a la cova dels rosegadors a la Pobla de Benifassà, les pintures dels abrics del barranc de la Vall d'Horta, com per exemple l'escena de caçadors amb cérvols de la cova dels cavalls, les figures humanes amb arcs i fletxes de cova del civil o els arquers del barranc de del Cabezo del Moro, a la CT. I per altra banda, pel que fa a l'art moble, podem anomenar aquest bastó perforat esculpit que es va trobar al Grot de la Baix a França, on hi ha una representació de la caça d'un ús. Un clar indicador de l'ús de cordes d'arc a la prehistòria, sens dubte, són les puntes de projectil. Hi ha unes fractures determinades en algunes d'elles que només es poden ocasionar a la velocitat donada per un arc. Això ens ho aporten certs estudis que revelen que l'arqueria existiria ja des de fa 54.000 anys. I són resultats d'haver estudiat les micropuntes de sílex que provenen tant de la cova Neron com de la cova Mandrant de França i són micropuntes que s'assemblen molt a unes que es van documentar a Xara Kil a Líban. I pel que fa a Europa, es poden anomenar, per exemple, les astes de fletxa de diferents fustes que es van trobar a Noruega, a l'Enfont, o les de Nidejoch, a Suïssa, juntament amb altres objectes relacionats amb el tir amb arc. I clarament una altra evidència de l'ús de cordes d'arc són els propis arcs. No m'extendré perquè ja s'ha explicat els tipus d'arcs trobats a nivell europeu, però només dic que les troballes més nombroses i més ben conservades es troben en zones de Tordera i zona lacustre del nord i centre d'Europa. I les més antics estan datats de fusta d'om, de fusta també de teix, fusta de freixa, per tant, amb diferent de matèria prima, amb diferent de forma. I els arcs requeririen doncs, algun tipus de bossa o de funda que els protegís del mal temps, que s'han pogut documentar, per exemple, la feta de bedoll i corretges de cuit de Schneidejoch, i similar en quant a funció, però seria per guardar-hi les fletxes i per emmagatzemar-se el carcaix de Tissenjoch. Només en certes condicions ambientals s'han pogut conservar alguns exemples de corda d'art al continent europeu. Un exemple és la seva preservació sota el gel, on destaquen cordes d'arc fetes de tendó animal, com les trobades a Schneidejoch, o les restes de corda que acompanyaven a Ogia, de Tissenjoch, amb dues cordes fetes per torsió dreta i amb tres cordills. I a més, Ogia viatjava amb un manat de tendons de pota de cérvol o de vaca, segurament destinada a la fabricació de corda d'arc. També es poden conservar per deshidratació, i un bon exemple són els fragments que provenen del sud de la península Ibèrica i també elaborades amb el que es creu tendons d'animals, s'han recuperat dos fragments de corda feta per torsió dreta i dos cordills a la cova de los murciélagos a Granada. I si canviem de matèria primera i també de tipus de conservació, trobem cordes fetes amb fibres vegetals, com la corda per torsió dreta i dos cordills que es va trobar enrotllada sobre si mateixa i que feia a quasi 2 metres de longitud, que es va recuperar al jaciment de la Draga. Juntament amb aquest manyoc es va recuperar un nus i fragments de corda sols i es creu que tots ells estarien fets amb fibres d'ortiga. Per acabar, d'una cronologia més recent, podem nomenar els fragments de corda d'arc feta d'intestí d'animal, amb torsió dreta i 4 cordills, i una altra corda feta de lli amb torsió esquerra i 3 cordills, i que provenen de la tomba egípcia de la 11a dinastia. I tots aquests fragments de corda estan relacionats amb la corda d'arc perquè presenten unes característiques tècniques molt similars, totes fetes per torsió, majoritàriament dreta, entre 2 i 4 cordills, amb uns gruixos similars i un nombre de torsions per centímetre que els faria cordes molt fortes i molt resistents. I, a més, són cordes recuperades juntament amb altres objectes vinculats directe o indirectament amb l'ús amb arcs, com els propis fragments d'arcs o arcs sencers, o inclús trobades juntament amb putes de projectil. Pel que fa a l'elaboració i a l'obtenció de corda, tot el que seria el procés es completa amb una sèrie de passos en una cadena operativa i poden anar o no
vinculades a un cert tipus d'utillatge. Tots aquests estadis passen per, primer, l'adquisició i gestió de la matèria primera, tant vegetal com animal, pel seu processat, pel seu emmagatzematge i posterior preparació, per les tècniques de producció en si, com serien, ara ho anomenarem, la torsió o el trenat. No obstant, malauradament, aquests passos poques vegades queden registrats als estrats arqueològics, ja sigui perquè no deixen cap mena de testimoni, ja sigui perquè no existeixen estructures relacionades per no ser necessàries, o també degut a que hi ha un cert tipus d'útils que no s'han determinat com a tal. Pel que dèiem, pel que fa a la producció, la confecció de corda indica o implica, més ben dit, la unió de fibres més o menys curtes i discontínues que creen un fil llarg i continu, que s'uneix a més fils i es produeix un cordill a través de la tècnica de la torsió. Hem de dir que el nombre de cordills s'indica amb una nomenclatura que es diu N'. Pel principi de forces oposades i contragis, els cordills s'uneixen i formen una corda a través, bàsicament, de dues tècniques concretes, que són la torsió i el trenat. En totes les cordes d'art recuperades, de forma arqueològica, la tècnica documentada és la torsió. En aquesta tipologia de corda, que es produeix a partir d'un gir, pot ser cap a una banda o cap a l'altra, cap a una direcció dreta, que s'anomena amb la lletra S, per la inclinació de la barra de la pròpia lletra, o cap a l'esquerra, per la lletra Z. Encara que sembli que el rang de variabilitat i combinacions de tècniques per confeccionar una corda és molt elevat, no pot ser infinit, ja que, per exemple, es concreten en tècniques o en característiques físiques molt concretes, per exemple, la longitud de la pròpia fibra. En aquest sentit, les diferents longituds de les fibres fan que, precisament, tard o d'hora s'hagin d'afegir unes noves fibres en els extrems dels cordills que s'estan creant. Per exemple, aquest afegitó pot ser per un empalmament continu en paral·lel als diferents cordills, per empalmament d'extrems, forçant unes fibres a l'extrem del cordill, per empalmament en bucle, enrotllant aquestes fibres al voltant del cordill, o per empalmament en forma de Y, on la fibra s'uniria a la vegada als dos extrems del cordill. I finalment, quan la corda d'arc s'acabava, es protegia de la humitat ambiental doncs, amb una recoberta de cera o algun tipus de barreja de cera. I proves arqueològiques d'aquest fet s'han pogut saber, per exemple, a Schnidejoch, precisament, on es va detectar de forma microscòpica una capa externa del que seria el que es creu algun tipus de cera que protegís la corda. Com hem dit, les cordes d'art poden ser elaborades mitjançant matèries primeres vegetals o animals, com hem anomenat amb les restes arqueològiques, a través de diferents processos d'adquisició que depenen no només de l'origen de la fibra, també de les seves propietats i de la seva proximitat. I és que per restes arqueològiques sabem que la matèria primera emprada tenia un origen més aviat circumdant, més aviat local, i aprofitaven el que la naturalesa del voltant els hi podia oferir i que reunia doncs, les propietats necessàries. Bàsicament, hi ha dos procediments per aconseguir fibra, segons la seva duresa, això pel que fa a fibra vegetal, eh? L'amaratge o l'enriuatge, que és la immersió en aigua, i la descortització, que és una extracció mecànica. Parlem de fibres animals. Tradicionalment, les més usades han sigut de tendó, d'intestí o de pèl. Per obtenir fibra d'intestí, se recargolen aquestes fibres quan estan humides i s'estiren fins que s'assequen. Per obtenir fibra de tendó, es talla, es pelen i es raspen per netejar-se de les restes de carn o de greix. Es deixen assecar en un lloc fresc i també es poden tallar en tires més fines per accelerar el seu assecat. I un cop han perdut la humitat, llavors sí, amb un objecte rom per alliberar la seva flexibilitat, doncs s'esculpegen i es van separant les fibres. Però tot i les fibres d'intestí com les de tendó, són fibres que pateixen una ràpida degradació al mullar-se. En canvi, les cordes que s'aconsegueixen de pèl animal
són resistents a la humitat i les fan molt òptimes com a corda, per exemple, de pesca. Pel que fa a les fibres vegetals, es fan servir de diferents espècies i de diferents regions climàtiques. La seva recol·lecta ve determinada per la pròpia espècie, estacionalitat, medi, i sobretot són aspectes que determinen la qualitat de la fibra. I també s'ha de tenir en compte la maduresa de la pròpia planta o el grau de secat que li donem, perquè tenen a veure amb la durabilitat, la flexibilitat o la densitat de la pròpia fibra vegetal. En definitiva, pel que fa a matèria primera, les cordes fetes en fibra vegetal produeixen unes cordes de major rendiment que, per exemple, les que són fetes de tendó perquè són massa elàstiques, o les de cuir no adobat perquè tenen massa gruix en la secció transversal. I també les cordes fetes en fibra vegetal són més fortes que les d'animal, però els hi manca l'elasticitat que tenen els tendons o els intestins. Pel que fa als útils, a l'utillatge, la producció de corda hem dit que requereix de molt poc o cap eina, segons fonts històriques i etnogràfiques. Per exemple, algunes fonts ens indiquen que la torsió de les fibres pot ser duta a terme amb un element fix per estacar l'element mòbil o usant parts del cos, com ara les cuixes o els propis dits, amb l'ús d'un fus. Però s'han documentat eines, com ara objectes tallants o raspadors, en l'acció mateixa de recollir les espècies vegetals, o també punxons o altres estris. En aquest sentit, per exemple, l'anàlisi traseològic i de les marques d'ús d'artefactes d'os i de banya ens donen una valuosa informació de forma indirecta sobre com es processen les fibres, els tendons, el cuir, i també els estudis traseològics que es vinculen amb indústria lítica aporten informació sobre la funció d'aquests útils que s'han anat trobant al llarg de les campanyes arqueològiques. També podem obtenir molta informació i molt valuosa sobre els replicats experimentals on es produeixen aquests objectes arqueològics a través dels paràmetres tècnics que s'han documentat. I, per exemple, en aquest sentit, un estudi d'arqueologia experimental són els que van en relació als batons de comandament o els batons per se, els batons perforats, que sembla que podrien ser unes eines relacionades amb la confecció de corda torçada, ja sigui per produir-la, per bloquejar-la o per tensar-la. Aquests estudis ens indiquen, a través dels estudis funcionals, que no només s'utilitzaven eines d'os, també de banya, també de pedra, i s'han trobat en molts registres arqueològics. També malacofauna, en alguns jaciments arqueològics. Per exemple, musclos servirien per obtenir i processar fibres vegetals, com el raspat de fibres no llenyoses. Com analitzem aquestes cordes d'arc? Bàsicament, les evidències documentades, tant d'arcs com de puntes de projectil, com d'astes i corda d'arc que hem anat anomenant, ens indiquen primer de tot que hi hauria una tria de matèria primera i una elaboració molt acurada de tot el que seria l'equip de cacera. I, sens dubte, doncs, depenent de quin seria l'arc a vestir i de quin seria l'objectiu d'aquest tir a l'arc, serien necessàries unes cordes amb unes propietats concretes o la suma de diverses d'elles. A l'hora de produir una corda d'arc es tenen en compte una sèrie de característiques físiques que són les que finalment determinaran el comportament de la corda a l'arc. I tenim, per exemple, l'angle de torsió, que ens dona una informació sobre la flexibilitat de corda, en el sentit, per exemple, que l'angle de torsió, el major angle de torsió, equival a una estructura de corda més dura, però alhora menys flexible. El diàmetre o el gruix de la corda, també amb el nombre de cordills, són mesures que afecten directament el pes de la corda i, en conseqüència, a la velocitat de tir d'aquesta corda, ja que una corda més pesada serà més suau de disparar que una corda lleugera, però és més lenta i la velocitat de sortida de la fletxa és menor. Precisament, la mesura que ens informa sobre el pes de la corda és la densitat lineal, la qual relaciona la massa neta de la corda amb la longitud de la pròpia corda. Per altra banda, la fortalesa o la resistència d'una corda ve determinada pel diàmetre o el gruix de la pròpia corda. Així doncs,
a major angle de torsió, major rigidesa de torsió i major fortalesa de la corda i força de tracció, que és la mesura que calcula la resistència o la fortalesa que pot suportar la pròpia corda. Això es fa a través de la força de tensió. És a dir, a més potència de l'arc donada per les pales, més tensió a la corda. Per tant, donada una determinada potència d'un arc a la corda, aquesta corda llavors ha de tenir més o menys cordills depenent de la seva tensió. I ja per últim, l'elasticitat o la rigidesa d'una corda es poden obtenir a través de la relació de la pròpia tensió de la corda i el seu grau de deformació. Hi ha cordes que són més elàstiques i tenen més marge d'allargament o són més rígides amb menys marge d'allargament. Una corda pot allargar-se segons la seva elasticitat o rigidesa fins a una zona que se l'anomena zona plàstica, on si s'estira fins allà la corda recuperaria la seva posició inicial. Si ets passant d'aquella zona, la corda pateix deformacions i ja no torna al seu estat inicial o, malauradament, es trenca. Qui transmet la potència de tirar la corda són les pròpies pales de l'arc. Per tant, es busca que la corda no sigui ni molt rígida, ja que corre el risc de trencar les pales de l'arc, però tampoc que sigui molt elàstica, ja que la corda pot patir deformacions permanents. I en aquest sentit, una corda d'arc té major allargament si major és la seva longitud i menor és la seva rigidesa, juntament amb una major potència de l'arc. I ja per acabar, alguns apunts sobre l'arqueologia experimental, que ens aniran molt bé per quan es puguin fer les jornades pràctiques. I és que a través de les característiques tècniques de les cordes recuperades en jaciments arqueològics, es replica de forma experimental aquests objectes i s'examinen tota la sèrie de paràmetres que he anat esmentant. Amb quin objectiu? Doncs aconseguir dades comparatives per interpretar aspectes tècnics que puguin influir en el rendiment de la corda de l'arc i sobretot entendre l'ús de les possibles eines relacionades, el nombre de persones que serien necessàries per la seva confecció, la influència de diferents tipus de processat vegetal o les pròpies característiques físiques o mecàniques. Amb els treballs experimentals que s'han dut a terme, hem obtingut una sèrie de dades que ens diuen, per una banda, que la resistència o la fortalesa d'una corda d'arc ve determinada per la pròpia matèria primera, primer per la tria, per l'època de la recol·lecta, en el cas de les fibres vegetals, i pel seu processat, perquè són aspectes que condicionen la fibra, i també per l'utillatge que es va utilitzar, també les condiciona. També la resistència i fortalesa de la corda té a veure, entre altres factors, amb el gruix de les pròpies fibres, si parlem de característiques tècniques, perquè implica més o menys fricció interna. Per exemple, les fibres que tenen un diàmetre més fi tenen molts més punts de contacte i menys diàmetre recorre quan es van tensionant les fibres de la corda. O la longitud i la tipologia de la superfície de les fibres també dona lloc a una major torsió i, per tant, una major debilitat, en el sentit que la torsió ha de ser major en fibres fines perquè les fibres llisquen molt més unes sobre les altres i així, si són també curtes, també hi ha d'haver una major torsió. De la mateixa manera, per altra banda, l'excés de torsió veiem que fa reduir la longitud de la corda i incrementa, per altra banda, la seva massa, perquè necessitem allargar la corda, dona més elasticitat a la corda i, en definitiva, tot això fa que redueixi l'energia destinada a la velocitat de tir amb l'arc, perquè amb més elasticitat de la corda, més absorció d'energia per la corda. En definitiva, a més punts de contacte en la torsió de les fibres, més fricció, menys lliscament i, en conseqüència, major resistència. Aquí veieu doncs, el que seria aquest estudi d'arqueologia experimental que acabo d'anomenar, com el replicat d'un dels arcs recuperats a la draga i diferents cordes. I com deia, ens ha permès entendre o analitzar el comportament de la corda, la tensió suportada, el grau de resistència, tot això vinculat a diferents processos, diferents nivells d'expertesa dels artesans,
artesanes, en aquest cas, que vam participar-hi, i un artesà. També amb la matèria primera que es va utilitzar, també vam veure diferents graus d'elongació que patia la corda, al ser tensionada, i tot això es va donar un volum immillorable de dades per entendre les cordes tant la seva producció com a corda d'arc, com el seu ús com a corda d'arc en si, amb el muntatge en l'arc. En síntesi, a través de les restes arqueològiques constatem, primer de tot, l'antiguitat de la seva producció i el seu ús, ja en cronologies paleolítiques, amb un major nombre de restes conegudes per l'àrea circumalpina europea. Pel que respecta a l'ús de diferents matèries primeres, aquestes eren superben escollides segons les seves característiques, amb un radi d'actuació més aviat local, i es documenten cordes d'arc tant de fibres liberianes d'ortiga o lli, com de fibres animals, bàsicament de tendó. I pel que fa a la tecnologia de producció, que s'ha documentat, la tècnica de la torsió és la més arcaica i sobretot l'única que s'ha documentat. La torsió dreta és la que àmpliament predomina en tots els registres, amb cordes de dos i tres cordills. I per últim també fa incís en què, tot i que les restes directes són més aviat escasses, com hem dit, també és possible obtenir dades de forma indirecta d'aquests objectes, a través d'evidències indirectes, com són l'art rupestre, molt valuós, els anàlisis traceològics en objectes, també molt importants, i també amb tot el seguit de programes experimentals. Aquests últims són òptims i molt necessaris per entendre de forma holística, de forma completa, tot el procés de producció d'un equip de tir amb arc a la prehistòrica. A la prehistòria, perdoneu, i és la manera, al meu parer, d'entendre completament tot el seu procés i el del que hem obtingut més dades fins a la data. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Su, per la presentació. Un moment, que encara estic compartint pantalla. Opa, deixo de compartir. Així surto jo. Su, reitero, moltes gràcies. Sobretot, moltes gràcies per la teva adaptabilitat, eh? Per haver pogut gravar un vídeo ràpidament aquest matí i poder estar aquí amb nosaltres sabent que tens, bueno, que tens alguns aspectes familiars. Per tant, de nou, moltes, moltes gràcies. I ara obrim el torn per alguna pregunta. Tenim temps d'alguna o dues preguntes, sisplau. Si voleu escriure al xat, podeu escriure i li farem la pregunta a la Su. Penso que és molt interessant la presentació que has fet perquè, de nou, visibilitzem un... Bueno, jo sé, amb els que ens dediquem a l'arqueobotànica, no? Algo que molt sovint en el discurs arqueològic està amagat. Penso que és molt interessant. I sobretot el que deies al final, no? Com el fet de l'elaboració, la preparació de la matèria primera que s'utilitzarà per fer la corda pot afectar en l'efectivitat, diguem-ne, de l'arc en si, de l'eina, tant o més que la pròpia elaboració de l'arc, no? I llavors, en aquest sentit, jo tenia una pregunta preparada que era que ja més o menys l'has contestada, que era, doncs això, les diferents qualitats que podríem trobar en els diferents tipus de matèries primeres. Ja has parlat que, per exemple, les elaborades amb fibres animals són potser més tenses, però potser no són tan... són més flexibles. Però, bueno, ja has parlat aquí una miqueta i sobretot has dit també que la tècnica, com s'efectuen aquestes cordes, afecta moltíssim també en la qualitat, les qualitats físiques d'aquestes cordes. Jo volia preguntar si entre les diferents espècies vegetals també hi ha diferències o si són tot més o menys el mateix. Gràcies, Uri. Doncs, per contestar a la teva pregunta, sí que és cert que, depenent de la matèria primera, hi ha una sèrie de característiques, doncs, que són més propenses en una matèria o l'altra. Estic parlant de si és animal o vegetal, però és que, a més, dintre de les espècies vegetals també es donen diferències. No és el mateix, i ho vam veure en un programa experimental, no és el mateix fer una corda d'espart, per exemple, que és una fibra ja d'un ambient que ens diu que són les fibres més seques, més robustes, més difícils d'allongar-se, però alhora també són més resistents, més fortes i fan cordes molt més compactes que, per exemple, altres cordes d'arc fetes amb plantes de ribera o joncs, o inclús
amb Ortiga. Nosaltres vam provar-ho amb Espart i Ortiga i era molt diferent. Ja no només amb el tipus d'espècie que s'agafava, sinó, com deia, amb l'any, amb l'època de l'any que tu feies la recol·lecta, per exemple, de l'ortiga, pots tenir una ortiga amb unes fibres molt més compactes, més juntes, que t'aportin més en robustesa i més fortalesa, que, per exemple, agafar-la en plena primavera quan doncs, la saba està remuntant i la fibra llavors és més tendra. Per això després deia que és tota una sèrie de passos a seguir, perquè depèn de quina època de l'any, després li has de fer un secat o un altre, o la descortització, per exemple, el procés d'extracció. No és el mateix extreure-la posant-la a l'aigua durant un temps, quin temps? Una setmana, un mes, un dia? O per exemple, fer una extracció mecànica. Amb l'ortiga es pot fer de les dues maneres, per exemple. També depèn de quin tipus de fibra vulguis agafar. Si és d'escorça, com és el cas de l'esbarzer o de l'ortiga que estem dient, o, per exemple, del til·ler, que ja és una escorça interna, que aquí també hi ha una sèrie de passos molt extensos. Vull dir que sí, que es nota molt la diferència. Molt bé, molt bé. No, no, em sembla molt interessant. I això, no? I tenir aquest punt de vista que l'arc com un tot, no només la peça de fusta, sinó que cada un dels components que composen l'arc afecten i afecten de manera important en l'ús d'aquesta eina, no? Per tant, bueno, molt bé. Moltes gràcies, Su. Si algú vol adreçar alguna pregunta a la Susana, doncs, pot escriure aquí al xat, li podem passar després. En tot cas, reitero aquest agraïment per l'esforç que estàs fent avui.